triar és el xarel·lo. El xarel·lo el tenim a l'inici de la fermentació. El xarel·lo és una varietat una mica més tardana, tot i així aquest any és un any molt primerenc tot, per tant, hem collit molt més aviat, amb 10 dies ben bons més aviat de l'habitual, i el tenim just quan comencem la fermentació. Doncs, que encara no hi ha tant de carboni, encara no desprèn tant de carboni. Ho trobem una fruita més dolça. El xarel·lo tinc una mitja de 10 graus en buit. Aquest és una varietat que s'ha collit molt més aviat de l'habitual. També 10 dies abans de l'habitual. Però hi ha un equilibri excel·lent entre l'acidesa i el sucre d'aquesta fruita. D'altra vegada, si no el diu que és excel·lent, doncs el faig encara aquest any amb els productes naturals a ser